Què passa, família? Estem a Pokémon MMO o Pokémon Mo, o com es digui. Pokémomo. Pokémon. Exacte. Bueno, pues això no deixa de ser un emulador de Pokémon on tens 4 regions que pots jugar i tens una moneda única, vas guanyant pasta i tal, i bueno, hi ha un mercat global tant de Pokémons com d'objectes Mhm. i també molt de competitiu. Així que bueno, anem a donar-li un try a aquest joc i aviam què tal. Comencem Vinga, va. aquí a la regió de Kanto. Hòstia! Aquí Vaya estem. cardo ets, de veritat. Joder, tio, aviam que m'he fet un pentinat modern, saps? Per Nah, no semblar... loco, sembles una antifa, va. Joder, i aquesta la nostra mare, pobra dona, ha tingut un cardo malaio com tu, loco. Sí, sí, o sigui, ho sento, li vaig a demanar perdó. Una pregunta, els controls saps més o menys com van? Diria que és... Mira, botó dret sobre un personatge et permet Ah, donar... Z i X, no és? I 1, 2, 3, C, B... Com? Vale, són les del teclat numèric, bueno, de numèric no, cony, Eh, de lletres, les de baix, saps? La tercera fila. Aquestes com? són Repeteix? que les de la tercera fila de lletres són les que et serveixen per fer les accions. Tant parlar, tal, La F com obrir i... motxilla, obrir fitxa, Ah, vale. Z, X, C, Ah, V, vale, vale, B... vale. Hòstia, uia. Buah, estic Bueno, vais liant-la. provant i ja està. Amb la Z és per reaccionar. Vale, Vale. el professor Oak que ens vol veure, bàsicament. Vale, vinga, anem a parar el professor Oak. El Vale. torneo... Ui, no l'hem guanyat, que raro, no? Com? El torneig aquest que sortien allà. No sé on Espera. vas, tio. No me'n Saps? recordo, tio. Fa molt de Aviam, temps tio. que no... Mira, hi ha 3 cases, vale? 2 són cases Igual, normals, sí, vale? la tercera és com un Clar, laboratori, vale, sí, vale. exacte. Que no s'assembla massa a un laboratori, però Ei, busquem dona'm que la ho és. Pokémon. Ah, no, fuck. Vale. Se suposa que deu estar per aquí. Hola, Utaxi, el abuelo no està. Joder, abuelo. Vale, pues no sé, hem d'agafar alguna cosa o què? Com has parlat amb ells? Amb la Z. Ah, amb la Z, vale, clar, has Sí, de fer... però tingues en compte de que hem de parlar amb l'NPC, no amb els randoms que hi ha per aquí, saps? Vale. Vale, o sigui que suposo que hem d'anar a caminar por ahí, no? Potser, o què? I Sí, ens, exacte. I ens hem de trobar per la ruta el que sigui i vindrà Mira, el... tio, veus com ets un normi? Aquest és igual que tu. Com? Acaba Qui? de passar un que és igual que tu. Molt bé, tio, Igual. mira, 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 vine, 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 vine. Sí. Vine aquest que es diu Isdoj. Vine, mira. Té el mateix puto cabell merdós que tu, tio. Sí, però no té el meu estil tan guai. O sigui, no té celles, no té Només bigoti. és blanc. Ah, vale, veus? Sí que... Que no, tio, que no, que el meu estil antifa no l'imita. Que te calles, Bueno, tio. jo ja he parlat, amb l'Oak. Sí, sí, ara vaig. M'està portant Aviam, a la recuida que seva dungeon. vinieres. Vale, al final... Buah. Jo Vale. he de fer foc, tio. És la meva... És Ara he el, d'escollir un Pokémon. és el meu Ja t'ho principi. he dit, segons he vist, en un Mm. vídeo de 10 minuts deien escollir el de planta, així que ho sento. Jo em fio del vídeo. Ja, no puc, jo. Jo no puc, jo no puc. He de basar-me en els meus principis. Ara, i el gilipolles aquest agafa el Charmander. Vale, em puc enfrontar a tu? Sí, espera't un moment que... Uah, No, estic... no, no, a tu no, al Ah, vale. Bosco. Per què es diu Bosco? A tu també se't diu Bosco, el teu amic? No ho sé. Hòstia, sí, es diu Bosco. Per què es diu Bosco? Eh, Pot ser que no li haguem ficat nom i hagi agafat un nom per defecte o alguna així? Pot ser. On està el Bosco? Estan allà, acaba d'agafar el Pokémon contrari al teu. Ahà, és aquest d'aquí. Vale. Espera. Ah, vale, ara sí que lluitem. Ah, Vinga, va, amigo. primer combat contra el Bosco. Buah, li vaig a fotre una pallissa. No sé si tinc tot el que necessito. Aviam el teu Ui, Charmander. Ja veuràs, ui, me'l menjo. et destrossaré, xaval. Tu, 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 Tinc el tu, cony del tu, Bulbasaur tu. en el cap Com amb el meu diu? personatge. Com diu? Com no hauria de ser? Com no hauria de ser, però és? Vale, sisplau, no em fotis crítico i jo crec que li guanyo. Buah, és que m'ataca més ràpid que jo. No... Sí, sí, el mato. Si no em fot crítico, el mato. Perquè No em ets un fotis crítico. pussy, loco. Buah. Està bé que són ràpides les animacions i Sí, tal.
Són més ràpides, són... No són Vale, el mateix. nivell 6 aquí. Una pallissa una mica, eh? Ah, no, no, estic rebentant. Adeu, Bosco. L'estic humiliant completament. Va, vés a dormir. Tu també t'has escollit el Bulbasaur? No, no, jo m'he escollit el de foc, el Charmander, tio. Ah, vale. Ho sento. Sé que més endavant em donaran alguna més car i tal, però... Tio, és que és el meu principi. Sí, ben fet. Però ara fem un combat, no? Hombre, ja t'ho sabe. El que no sé és com es fa. Mira, Hem de jo descobrir-ho. t'ho faig, jo et reto, no, però deixa moure't. Eutàxia, duelo. Combate Però individual, escalar niveles, enviar sol·licitud. amb quin botó ho has fet? Amb el botó dret. Ah, En has el... clicat sobre mi Sí, i ja està. exacte, sí. Ah, vale, vale. Tu, Na, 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 na. Estàs a punt de morir estrepitosament, ho saps, no? Tens foc? Sí! Hòstia, tio, llavors estic mortíssim. Estic a punt d'humiliar, o sigui, vinga. No sé què feia, uah. Tu, Es feia amb això. ru. És muy Ets demà. eficaz. Quasi un Va, un 50% de la vida crítico. a dormir. Sí, loco, però que el crítico no farà res. No, és que a més ataques abans, és impossible. Un És que a crítico no més em ataco mato. més ràpido que tu. Ja faig un arañazo per acabar de fer-te plorar, saps? I Sí, golpe sí, crítico, venga! clar, clar, sobre un crítico. Ah, bueno, t'he deixat guanyar aquesta. Sí. Anem 0-1, però vamos. Sí, sí, Eutaxia despega de nuevo. Tots Bueno. estem aquí intentant parlar-li. És la mare de tots, o sigui, Sí, joder. sí. Joder. Quants No fills sé ha cómo ha tingut. tingut tants fills. He copiado lo que ponía en uno de los carteles de pistas. Entrenador, pistas entrenador. Pulsa ninguno para abrir el menú. Com? Què vol dir pulsar ninguno per abrir el menú? A l'escape, suposo? L'escape et dona tot un... Tot un menú, vamos. Oh, podem intercanviar també. Ah, añadir amigo. Eh? Ah, ¿cómo está? Aceptar. Bueno, no sé si Nice. aceptar-te. No, está ocupado y no puede aceptar tu... Vinga, ja està. Vale, Ah, mira, ole. ja em sortia llavors en verd. Ah, nice. Nice. Venga. Let's go! Vale. Vale. Tu quin nivell ets? Vaig al Pokécenter. Em sembla que sóc quasi 5. Ah, cony, que em puc canviar l'aspecte. Jo pensava que seria un lerdo amb aquest aspecte tota la vida. No, no. M'han curat o no? Sí? Ah, però no! No pot ser, tio. Has passat per un Pokécenter? No, no, estic ara És mirant. horrible, tio. És el pitjor que he vist en ma vida. No fa la música. No la fa! Bueno, aviam, si som optimistes, a lo millor és només per aquest joc. O sigui, vull dir, a lo millor en les altres 4 regions. Tio, Bueno, 3 regions ho fa. No ho sé. espero que sí, Pensa que perquè aquesta és la fa- més antiga. Ja, vale. Del Gràcies per pueblo paleta. finalitzar. Aquest és un paleto, tu, loco. Has descobert com ficar el Pokémon? És que no em surt. No, no l'he descobert. Ei, Ah, mira, ja està. Si te'n vas a la dreta, on et surten els 6 Pokémons que tens, bueno, només un en aquest cas, en allà li cliques, botó dret i elegir he elegit seguidor i ja seguidor, està. vale. Hòstia, que guapo. Vale, jo estic intentant comprar Pokémons. Comprar... Bolsa?
De hombro. Ula, ni els deixen allà. Uf, duríssim, això. Una motxilla, però ja tinc motxilla, no? O què? Aviam. Si dono a la NLN? No, això no, la B. Ah, sí, tinc una motxilla, no? O què? Potser no. Sí, ¿Conoces sí, al sí. profesor Oak? Tiene correo, se lo puedes llevar. El empleado de la tienda Pokémon le dio correo. Vale, doncs Vale, anem. pues a tornar. Però no puc comprar Pokéballs. Ah, no, em sembla que te la zona quan li portes el correu, junt amb la Pokédex. Pot ser, sí. No em sorprendria. Ok, perfecte. Pues Vinga, ja tinc Pokédex, 5 Pokéballs jo també. i no sé si em condejarà capturar algun. Home, sí, no? Veritat? Sí, Ah, potser. aviam, el que m'interessa és un Pidgey. És que tampoc serveix de molt, un Pidgey. Ja. Bueno, però per Aviam, més... Ja. Però per més sí, per endavant. Wolo, però... És que aviam... Les de... Pensa que si l'agafem d'aquí un temps... Sí, podem trobar un de nivell 20 o 30, sí. Però serà un xurro de Pokémon. Millor si l'entrenem, no? Uf, no sé què dir-te. Jo no entrenaria un Pidgey ara. O sigui, tu fes-ho si vols, perquè així el teu equip serà més, Més més fàcil de variat. vèncer per mi. Com? No, home, un Pidgey és fàcil de matar, o sigui, no, Sí, no és suposa veritat. res. Bueno, l'he capturat, per si de cas. Sí, jo també he capturat un. Però, però per anar... Oh, i et dona l'experiència, això és important, eh? Sí o què? Abans quan... Oh, i tinc entrenadores. Buah, em mola aquest atac. No sé si és molt bo amb el Bulbasaur, però bueno. Sí, no? És que és un atac Charmander, així venga. de tanque, saps? O sigui, per anar fent temps. Oh. Jo estic gastant ascuas, bàsicament. Va, no, Arañazo no i m'apareguis. humiliat. Ah, tio, sempre estic a un pas del següent nivell. Buah, aquest amb un guiarador rojo. Com? Aquí. És Oh, i un un tio amb un shiny, loco, Garchomp. ja? O què? Sí. Joder. Com corres tan ràpid? Com corres tan ràpid i vaig a un per hora. Sí, cony, doncs vas 1000 vegades més ràpid que jo. Vale, ara on hem d'anar? Jo estic comprant Pokéballs, totes les que puc, Vale. i pocions no compro. Vale, vuelve cuando quieras. Ok. Vale, pues ara et dic, quan estiguis a la ciutat, anem. Agafo 4. Puf, millor en compro 2 i em compro una poció per si de cas. És cap amunt de la Sí, ciutat. vale. I com saps la pasta que tens? A A dalt ho dalt, no? fica, A dalt, sí. ho fica en petit, però bueno, es veu. Sí, sí, ja ho veig. Vale, sí, vuelve cuando Pensa que puedas. aquí la pasta és valiosa. Oh, un Què Nidoran, vol dir és noia. valiosa? Clar, perquè pots comprar Pokémons, no? Sí, exacte. O sigui, pensa que és un MMO. O sigui, tot va molt enfocat a la pasta, saps? O sigui, quan Ja, tu farmeges coses que et donen pasta. vale. Deixa'm un moment que he trobat un objecte i el vaig a buscar. Un Pikachu, nice. Tiruriruriru. Mira, mira, Com mira. un Pikachu? T'ha aparegut un Pikachu salvatge? No, cony, que m'he trobat un... Oh, m'he trobat una poció. Let's go. No tinc corte, però bueno. Fas la volta. Vale. Has dit que estàs cap al nord, no? Sí. Vale. Després de cada gimnàs, pensa que hem de fer una medalla cada cop, no? O sigui, cada vídeo, per Sí. exemple. I Vale. després de cada gimnàs, un combat. Vale. Ei, Mira, aquí estàs. com es torna enrere? Vale, què m'he Ah, trobat? vale, atrás, Un vale. rata. Vale, què volia? Ah, sí, capturar-lo. Em pillo un ratata. No Aviam, el gaire. pots capturar per tenir-lo, perquè al final els haurem de capturar tots. O sigui, millor anar capturant ja. Ja, també és veritat. I No! ja et dona L'he matat d'un l'experiència. cop! Ok, l'he destruït.
Bueno, però l'he destruït, què hi farem? Que sí, que el teu Charmander està molt Està fort. massat, tio, el meu puto Charmander, coño. Oh, un Pikachu, let's go! Pensa que Quina mena jo no sóc d'objectiu. gens bo, jo no em sé les combinacions, ni els tipus, ni res, o sigui, és que tu tens guanyat, vamos. Que sí, ara sí, no? Joder, està claríssim, tio. Més clar que l'aigua, no em fotis. En una guerra la informació és el millor atac. Estic paralitzat, a més. Bueno, però no pots dir això perquè és que llavors li treus les expectatives, saps, al teu públic i al meu Clar, també, o sigui... efectivament. Ja està destruït això. El Charmander és únicament tipus foc, no? Sí, però el Oh, Charizard és yes! volador Un també. Nidoran, joder, per fi. El Nidoran aprèn doble patata i és un atac eficaç contra la roca. Vale, Però l'aprèn com a nivell 8 o així. vale. Aquest és nivell 6, o sigui que... Confirmem. Nivell 6, merda, el meu me l'he trobat al 4, tio, i mira que n'he buscat un bon rato. Tinc molta sort, eh? Tirin. Tin! Let's go! Capturat a la primera. Nidoran no, ahir, no? Sí. Ah, vale. Per què? No, perquè el Noia em sembla que no pren doble patada. Joder. Sí que és masclista, això, no? Aprèn altres atacs. Igual de potents i de vàlids en tots els aspectes. Sí, sí, extremadament vàlids, que cobra el que necessita cobrar i no hi ha Clar, no hi diferències. ha... Exactament, no hi ha cap tipus de bretxa salarial. Vale, vaig a una shop. I Vale. jo et puc esperar aquí. Vols fer un combat per despedir? O sigui, ara mateix no tinc cap chance de guanyar-te, però podem fer un combat. Vinga. És més, em sembla que em compraré... Ah, no, joder, sí que és car. Vale, on estàs? Jo Estic estic en el comprant... centre. Vale, vull. Vinga, un combat i despedim. Tant, feu les vostres apostes així. Ai, espera, no em retis encara. Bueno, ves preparant-ho si vols. Eutàxia, duelo. Vale, ja està. Vale. Combate individual. Podem fer combate doble, combate triple o batalla de rotación. Jo crec que un normal ja estarà bé, no? Sí, no? Opciones avanzadas que hi ha. Un lolo, què és això? Temporizador de turnos. No, calma. Tranquil, tot normal. Sí. Vale, no tinc cap tipus de chance, però bueno, Estàs jo ho en la intento. merda. Tinc 4 Pokémons, jo. No tinc cap tipus de chance. Com? Com que Charmander nivell 5?
Ah, Es- vale! Espera, hòstia. Ens rendim aquesta batalla. Ah, Hi ha... t'has rendit, 1-1. un a un. Hi ha hagut un error, senyors. M'he equivocat, ja veig el que... duelo. Escalar Mhm. niveles. Clar, a quin nivell el tens tu? Al 14, 14 a 15. Pots posar en 15. Perquè, Ah, però et, llavors tots els Pokémons estan al mateix. clar, O és et marca a el nivell l'umbral en el que màxim? estàs. No, cony, però llavors és a l'umbral màxim No ho o sé si tots és els a Pokémons estan l'umbral. aquest? Perquè llavors em canvia molt Tu l'estratègia. ets 15, jo soc 15 també. Sí, Què dius? Tots? sí. Ah, uf, pues, no sé, jo tinc un mes, eh? Tu tens un mes, és veritat. Bueno, Buah. Hòstia, pues... aquí... Bueno, ara me'l mataràs, eh? Sí, probablement. Està a punt de plorar aquest. Sí, sí, aquest és el sac de boxa. Aquest se'n va a la merda. Vale, aquest és poder 60. Hòstia. Buah, estic a punt d'humiliar-te completament. Sembla que Sí, sí, l'aranya s'anirà més fes ràpid. el que vulguis amb aquest. Sí, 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 ara veuràs. Aviam... Uf, és que no sé què fer contra un Charmander, tu. Mm, Charmander, usa Drago Aliento. A dormir. No, tio. Pensava que podria fer alguna cosa al respecte. has vist que era stab i... Bueno, aviam, Opa. m'ho imaginava pitjor, la veritat. Sí, jo també. Però jo què sé, Eh, el Pidgey podria ser més ràpid, saps? Ui, home, sí, ui, quasi la hauries... cagues, ja. Sí, sí, eh? No sé què és el que quasi la cago, però Va, sí. vinga, confiem amb el Nidoran És que empoderat. no sé quin tipus és ell. No ho sé. Ah, No ho sé, no me'n recordo dels Pokémons! buf, crec que no me la jugo. Loco, però si no me'n recordo dels tipus de Pokémon, no sé res. O sigui, tu tens guanyadíssim. Tens guanyadíssim, després. Et trec res, no sé. Un de vida. Golpe No, crítico. crític no. Oh, Ah, però bueno, si no li fa tampoc. res! Per què t'ha pujat Què l'atac? cony? S'ha posat mazat, saps? Ah, vale, perquè... Oh, toma, vamos. Que sí, tio, no passa res. Sí. Sí. Hòstia, és veritat, no puc fer servir... Bueno, el sacrificaré fins al final, suposo, aleshores. Aguanta. Ai, no. Vinga, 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 dos de vida, vinga, va, dos de vida. Buah, no sé si aguantaré. Un altre Nidoran? Vinga, va, a prendre pel cul, loco. Què puc fer amb aquest? A més, els dos Bueno, és de que... nivell 15, tio. Sí, sí, però és que no fan res, o sigui, tenen atacs de merda, tu. Estic mort ja. Vale. Sí, però m'has matat a tots els Pokémon, o sigui... Sí, eh? Amb un Charmander t'he destruït, eh? I Hòstia, ara ve un Pikachu. Pikachu. Que té... Buah, Hòstia. Em, crec que em condeix més això. No sé exactament quin és el tipus que li va bé. Joder, doncs clarament això no. Va, envenena... Ah, Ataque crec que pot ràpido. aguantar un rayo. Ah, no, un ataque ràpido l'aguanta. Punto tóxico! Buah, t'he envenenat. Díselo, Qualsevol díselo. contacte t'envenena. Joder. Ets un puto tòxic, tio. Ja veu, hòstia. Ah, Que això no. paralitza. No és el que volia fer. Bueno, estàs paralitzat i igual no pots fer res. No, pues sí. Sí que puc fer alguna cosa. Bueno, no puc fer res. Però no per estar paralitzat. Bueno, només t'Impact Trueno, aquest puto Pikachu de merda. Bueno, em queda un contra tres. Has mantingut molt bé el Bulbasur, eh? Ja, és que és l'únic que té atacs serios, o sigui, tampoc massa, però bueno. Uf, jo de tu hagués fet Onda Trueno, m'hagués fotut bastant. Vale. Bueno, no sé per què t'ho he dit, perquè potser no et Ah, mato. no, no, no. Ah, va. M'has matat. Vale. Pues provem el Nidoran. Mm, Què farem, què farem? Ah, a més et diu que és molt eficaç. no me jodas, tío, te picotazo. Es que la planta, cómo dio el tipo planta, tío, tot és Loco, eficaç però i que no havies t'ho eficat diu, és res. muy eficaz, t'ho diu allà. Aparcat, ja està, et destruiré la vida. No necessito ni pensar, loco.
Sí, Somnífero, bueno, que has sí, d'estar despert, no?, per atacar. que em dones narcòtics, no passa res. Estaré dormit 100% segur o em puc moure? De 2 a 5 torns, en principi, que hi recordi. O sigui, si el canvio... Ah, fill de puta. No, però és un altre volador, tio, per allà. Ai, a més... Vés a no puc dormir, fer res, xaval. tio, no tinc Vés a xance. dormir, ara... No Ara, tinc xance de res, ara tio. et faré plorar, loco. No, m'has fet dormir tots, tio, no pares de drogar-me'ls. Sí, bueno, de què em serveix que estiguin dormits si no els hi faig res? Està allà planxat com un puto loco. Estarà despert l'altre? Sisplau, funciona, funciona. No, tio, però per què té tant... Ets Quanta precisió té aquest malíssim. atac? 90, i m'ha fallat 2 cops, és impossible. Sí, vale que tinc l'ataque arena, però tampoc és per És tant. veritat, hòstia, ha estat planxat, si no pateixis, que aquest ha estat planxadíssim. Bueno, per fi, t'ha tocat algo bo. Joder, he tirat alguna cosa. Infectado. Vale, ara et vols curar, eh? Buah, tens molts mons... Moltes Joder, deixa de dormir, puto loco! Ha Sí, dit com he que evitat, però si està planxat. Si està subant el puto loco. Ara s'hauria de despertar, no? Però quants torns ha d'estar Saps què dormint? t'he fet? Què? Ai, evitava l'ataque. No, que t'he tornat a tirar somnífero, però no m'ha servit de res. Oh, venga, va. Bien. Te'n vas a la merda. No, no. Ho Vinga, va. aguanta. I et No, torno a no. dormir! Ai, Yes! merda! Corre, corre, corre. És Crec una, que puc aguantar un altre és cop. una batalla de resistència, bàsicament, eh? Va, Vinga, aguanta, va. aguantar, pots aguantar. Yes! Ah! Joder, és que no aguanta res, el puto gul va sortir, és més inútil. Oh, faig una dansa de la victòria. Vaig, Ah! vaig a plorar. T'acompanyo, tio, no passa res. Jo et consolo. Vaig a fer una pintada en un tren mentre... Sí, vas a Com a fer, bona antifa que sóc. vas a fer el teu tag. Aviam si em donen alguna cosa, aquesta gent. Ai, que mal. Bueno, Ha estat bé, pues eh? vas 2-0, bona, bona. Vaig 2-0. Bueno, tècnicament 2-1 perquè m'he rendit un cop, però bueno. Nah, però ja no compta. I Bueno, tant. pues està guai. El que passa que estaria bé fer combats amb el nivell que tenim al Pokémon, no? Sí, no sé per què. Ho he Bueno, de... ja mirarem si es Ja pot. ho hauré de mirar. Bueno, pues Esperem diem que... adeu i ja el següent... Avancem, primer gimnàs en el següent. Exactament. Esperem que hagueu disfrutat de l'episodi. Hem farmejat i hem lluitat i hem descobert un món ple de possibilitats i de bitxos raros. Sí, sobretot raros. I sobretot merdosos, en el meu cas. Com diu? Yes. Jo estic mirant el meu Pokémon, que el teu està mirant a tu. I Sí. aquí estem. Ah, mira, i si cliques la seta fa soroll. Oh! Que guapo! Està guai, Bueno, això. pues Molt bé. disfruteu, mengeu bé, feu exercici, sobretot, Exacte, no fumeu ni i beveu. bueno, exacte. Jugueu a Pokémon, no masses hores, però sempre va bé, és un joc bastant sa. I llegiu. No incita a la violència, Exacte. incita només a empresonar criatures i tenir-les atrapades de per vida. Efectivament. Això Bueno, més bons saludable. valors. Vinga, apa, Fins al següent episodi. adeu.